Vaig carregar amb unes espardenyes perquè sé que eres una de les 12 artesanes que queda en Catalunya que fan aquestes espardenyes. Ho diuen. Això diuen, no? Ho diuen. Però és de veres o no? Bueno, no ho sé, no les he comptat, no ho sé. Mireu que ben equipada vaig. Aquestes espardenyes avui seran protagonistes perquè descobrirem un lloc on la festa, la tradició i la religió s'agermanen. Avui vos dono la benvinguda a la plaça del Palau Episcopal de Solsona. Mari Carme, que he de trobar-te perquè sé que eres història viva d'este poble. Això és cert? Bueno, jo he estat tota la vida aquí a Solsona i em sento solsonina. Vaig carregar amb unes espardenyes perquè sé que eres una de les 12 artesanes que queda en Catalunya que fan aquestes espardenyes. Ho diuen. Això diuen, no? Ho diuen. Però és de veres o no? Bueno, no ho sé, no les he comptat, no ho sé. Conta'm com vas començar amb l'ofici de l'espardenya. L'espardenya aquesta, jo he estat tota la vida amb espardenyes perquè l'avi era ja espardenyer. Sí. I de l'avi em va passar a la meva mare. I de la meva mare he seguit servidora. Uau. I per això continuo encara amb l'ofici aquest. I què tipus de persones compren actualment espardenyes? A veure, actualment les compren la gent per anar mudats. I per vestir, i també per pagesia, i per moltes coses, sí. Perquè és un calçat molt còmode, molt pràctic, molt lleuger, molt fresc, i que va molt bé. Què passa en esta plaça durant l'any a Solsona? Bueno, en aquesta plaça, que és una plaça molt bonica, la del Palau Episcopal, hi fan bastantes coses, començant pels divendres, que hi fan una mica de mercat, venen algunes parades de fruita, però llavors ve la festa de Corpus, que és una festa també molt maca. Sí. La festa de Corpus consisteix que fan la missa aquí a l'església, a la catedral, i surt una professó per la porta de baix, amb Nostre Senyor, amb la custòdia, i pugen pel carrer Sant Miquel, donen la volta per la plaça Major i venen aquí a la plaça del Palau, al qual els escoltes de Solsona fan una catifa molt maca, i llavors Nostre Senyor passa per la catifa i entren per la porta d'aquí cap a la catedral una altra vegada a la processó. Escolta, crec que és el moment de que m'expliques totes les espardenyes que tinc ací, què són? A veure, antigament, a finals del segle XVIII es portava ja les espardenyes. Arreu de Catalunya hi havia molts espardenyers perquè resulta que anava tothom amb espardenyes. Era un calçat que es portava també llavors molt bé i ve per això el nom d'espardenya perquè es feien d'espar antigament. Sí. Després de l'espar va venir el cànem i després del cànem el iute, que aquest és de iute. Antigament les portava els pagesos, la pagesia, els ramaders i la gent obrera. I ara actualment les porten la gent per anar a mudar, per casaments, hi ha nuvis que es casen amb espardenyes, amb el vestit típic català. Llavors hi havia les espardenyes, que encara hi són actualment, les de 3 vetes, que són aquestes que porten 3 vetes a sobre, amb la lona blanca, les de 5 vetes, que són aquestes d'aquí, i les de 7 vetes, que antigament ja hi eren, però aquestes són fetes una mica diferents perquè es veia la lona del costat blanca i aquesta està completament coberta. Doncs mira, jo crec que has de portar-me al teu taller o a ta casa i ensenyar-me més espardenyes. És que el meu taller és molt simple. Sí. Bueno, doncs anem. Una cadireta, una cadira, un punxó i les espardenyes. I quan fa una mica de bo, surto al carrer i m'hi veig més i m'ho passo molt bé i no treballo gaire perquè va passant la gent i vaig xerrant amb la gent. Judit, on em portes? Ara mateix som a la plaça del Palau Episcopal i aquí la veritat és que hi tinc molt bon record perquè cada any per Festa Major i per Corpus
m'hi acostumo a fer una foto i així vaig veient com em faig gran i vaig veient la meva evolució. O sigui, des que eres petita et fas una foto aquí. Sí, aquí davant. En quin lloc? Aquí davant? Sí, aquí mateix. Uau! Tu formes part d'una colla de trabucaires. Conta'ns què és això. Bé, els trabucaires som un grup de persones que la nostra funció és galejar. Galejar significa fer festa i tirem doncs, amb l'objectiu d'anunciar un fet important pel poble o anunciar alguna cosa especial que passi. I així és una manera d'avisar tots els veïns i veïnes de la ciutat. Quan ho feu? Festa major i per Corpus. I per Corpus? Sí. Molt bé. I quina és la vestimenta de la teua colla? Doncs anem vestits amb barretines, una faixa, polaines, espardenyes de 7 brencs i bàsicament això és el que ens representa. Vas començar amb el trabuc o vas fer altres coses i vas acabar amb esta arma festiva? Sí, jo vaig acabar fent de trabucaire, però vaig començar ja des de ben petita amb ball de bastons, també vaig fer cavallets, vaig formar part també del pubillatge i ara sóc aquí els trabucaires. Mercoledí, un missatge que fa mal, Benedí, sendemes d'Instagram, Domenica, limoncello, i ja saps com va. Carles, on som ara mateix? És una plaça que es fa al segle XVIII, una mica per demostrar la potència que tenia el bisbat a la ciutat i a nivell de tota la diòcesi. És una plaça, com et deia, que es fa al segle XVIII, especialment per acabar la façana de la catedral, que és la que tenim en aquest costat, que és la façana de l'Assumpció. És una façana que s'acaba el 1768 i al cap de 20 anys un altre bisbe fa la façana del Palau Episcopal. És curiós perquè tenim dos bisbes, que és José de Mezquia, que era un mercedari molt potent, barroc, que fa com un retaule barroc a la façana de la catedral, i en canvi al cap de 20 anys arriba un altre bisbe, un valencià, que és Rafael La Sala, que fa una façana totalment neoclàssica. En 20 anys canvia l'estil arquitectònic i canvien els gustos, i en aquesta plaça en 20 anys veiem aquest canvi. A més, la façana del Palau Episcopal està considerada una de les millors escultures o arquitectures d'època neoclàssica a Catalunya, juntament amb el Palau de la Virreina de Barcelona. Sempre s'ha anomenat plaça del Palau Episcopal, ho saps? Ha tingut molts canvis. Clar, Sí. Solsona no és seu episcopal fins a 1593. Abans, en aquest espai on estem nosaltres ara, era part de les dependències de l'antic monestir agustinià de Santa Maria de Solsona. És arrel del Concili de Trento que el 1593 decideixen crear un bisbat a l'interior de Catalunya que divideix els bisbats de Vic i d'Urgell i creen aquest bisbat de Solsona amb seu on estem nosaltres ara. Josep Pla deia que era una plaça italiana i realment quan hi entres té un toc italià, no? Té un toc italià. I realment és una façana molt potent, tant la de l'Assumpció com especialment la del Palau Episcopal. A més, el Palau, quan el van fer en època neoclàssica, té alguna particularitat. Conta-me-la. Una és que a l'interior es conserva l'antic edifici medieval iniciat en època romànica. És a dir, quan van crear el Palau neoclàssic no el van destruir el que hi havia de forma anterior, sinó que el van posar a damunt. I per tant, si entres en el Palau Episcopal a dins, trobaries un cos molt gran d'època medieval, que era l'antic refector, on dinaven els monjos, i l'antic dormitori, que ara són parts del Museu Diocesà i Comarcal de Solsona. Ara, avui en dia, en aquest Palau Episcopal està el museu. Exacte. El Museu de Solsona és un dels més antics de Catalunya, es fundà a finals del segle XIX per albergar les col·leccions d'art de diferents punts de la diòcesi de Solsona que, per salvaguardar-la, es portaven a Solsona. I ha sigut un dels referents d'època medieval que tenim a Catalunya. Juntament al Museu Episcopal de Vic, crec que el Museu de Solsona és dels més rellevants. Té pintures murals de gran interès com Sant Quirze de Pedret, Sant Vicenç de Rus, Cardona, Casserres, que converteixen el Museu de Solsona en un dels més importants de Catalunya per entendre l'època medieval. I especialment una figura molt curiosa, que és l'Oran de Pedret, que està considerada com una de les úniques, o podríem dir l'única, obra de pintura mural preromànica que existeix. I el fet que siga una basílica implica alguna peculiaritat? Bé, és una catedral, teòricament el nom oficial és Catedral Basílica de Santa Maria de Solsona, i és per donar-li un punt més rellevant de la seu catedralícia, que ja és com a tal des de 1593, és per donar-li encara un punt de més de rellevància. La catedral de Santa Maria, amb l'emblemàtic Palau Episcopal, té la condició de basílica.
La paraula basílica prové del llatí basilica, que deriva del grec basiliquer i significa casa reial. En temps de l'Imperi Romà, les basíliques eren el Tribunal de Justícia. Només existien 4 basíliques majors situades a Roma i només el papa i els seus delegats hi poden celebrar misses. També hi ha basíliques menors que normalment són santuaris o catedrals, que són punt de peregrinació pels tresors amagats que custodien o per la seva importància històrica. Hi ha més de 1.500 basíliques menors arreu del món. Què va passar durant la Guerra Civil? Perquè tinc entès que va córrer perill alguna façana. Sí, curiosament, per la Guerra Civil es va conservar tot el que és l'escultura. Veiem l'Assumpció, el sol, que és un símbol identificatiu de Solsona, però és més curiós, a damunt del frontó del Palau Episcopal, que hi ha la representació de la Caritat. Doncs diuen, la tradició popular, que la volien destruir perquè es pensaven que era una escultura de la Mare de Déu, fins que algú els hi va dir no, no és la Mare de Déu, sinó que és la Caritat perquè porta no un infant, sinó 2. I per aquest motiu diu que la van salvar. Francesc. Mana'm. Bueno, Francesc o Guris, que m'ha dit gent del poble que et diuen Guris. Sí, quan Per què? som 6 germans i el seu més petit de tot em van posar Gunini. I una generació que em diu Gunini i els més joves ara em diuen Guris. És el renom del renom. És així. O sigui que... Com si cridessis un gos i em giraré. Quan em diuen Guris, quan diu Francesc, no em giro. Estem pegant una volta per esta plaça del Palau Episcopal. Què em podries contar d'esta plaça? Vull dir, jo estic molt enamorat d'aquesta plaça perquè si t'ensenyo des d'on me la sento jo la Vic, la veuràs diferent. Uau! Això, o sigui... És diferent. M'estàs dient que tens unes vistes privilegiades d'esta plaça? Sí. Veurem la plaça des del cel, perquè estic a dalt d'un àtic, i es veu la plaça, quan hi ha els trabucaires que fan les galanades, jo les sento des de casa meva, i la gràcia d'aquesta plaça, que malgrat que no puguem fer anar a la font, perquè no hi ha aigua, la gràcia d'aquesta plaça és estar amb aquesta terrassa que et dic jo, que molta gent la coneix, que hem fet cap d'anys i tot, i sents... Anem a dalt. Va, anem, no m'ho expliques, anem a visitar-la. Anem a visitar. I ara ho contem. Anem a la plaça ben sopat, i si et veig enmig de la plaça, trauré a ballar, tralarà. Senyora Nerea, t'he dit que tenies les millors vistes de la plaça. Aquí tens el que és el Palau Episcopal, aquí tens la catedral i aquí tens el campanar. La gràcia d'aquesta ubicació, d'aquesta terrassa, és que tens el soroll de l'aigua de la font, perquè sempre raja, i tens el campanar. I tu t'imagines aquí, havent sopat de cap d'any, estàs assentat aquí, en una plaça que no hi ha gens de soroll, que sembla que estiguis al cel, una plaça molt... I sents les campanes que sonen i allà. fas el raïm aquí dalt. Ai, m'agrada moltíssim. Jo crec que podríem quedar-nos així, contemplant, i si em convides a alguna coseta fresqueta, millor, no? Cap problema. Sí? Et convido. Vinga, va, jo em quedo així mirant les vistes. Tu ves a per algo fresquet. Ale, gràcies. Meravella pura. Home before home, can't tell you how I feel. Keep your hands on that steering wheel. You asked for the truth. Going round in circles, I'm the duck to your goose. Treat you like all the others in the past. The situation, another wouldn't last, so I did. Ja hem descobert un poc més de Solsona i de les seues tradicions i festivitats meravelloses. Ara vos deixem David, que segur que té moltes històries més que contar-nos. Carrers de llegenda, amb històries imponents i captivadores. Nobles i populars. Carrers romàntics, moderns i medievals. Capaços de despertar els nostres sentits. Carrers plens de vida, necessaris per conèixer i conèixer-nos. Carrers d'anada i tornada, infinits. Tot un univers per descobrir. De carrer.